Era un dimecres gris i molt plujós. La gent tenia pressa pel carrer. Aquell dia li arribava un llibre de misteri a la llibreria que té al costat de casa seva. Però des del primer moment ja va veure que qualque cosa no anava bé. Una nota, un telèfon despenjat i un silenci esmorteïdor. Només una figura en terra i unes gotes de sang. Així podria començar una de les obres que aquests dies s'analitzen el Sex Febre Negre que organitza la llibreria Esbor de Palma. Per endavant hi haurà conferències i presentacions de llibres. I van veure una mica copiant la Setmana Negra de Gijón i la de Barcelona. Van pensar fer des de la llibreria donar una mica d'impuls en aquesta temàtica. La primera autora en passar enguany ha estat Maribel Medina, que ha presentat Sangre de Barro, una misteriosa història sobre unes morts sobtades entre un equip d'atletes. Entonces la novela negra tiene que ser primero un trasfondo social, una denuncia. No importa sobre todo quién es el malo, sino cómo se llega a eso, qué ha pasado para llegar a esa situación. Però pels que els agrada investigar també podran descobrir aquí aquesta galeria d'obres d'Agatha Christie i enguany se celebra el 125è aniversari del seu naixement. També hi haurà un club de lectura i moltes més sorpreses. Serà tot aquest mes a Esbor, al passatge Santa Catalina de Sena 6 de Palma.